tal, com estàs? Benvingut a aquest nou vídeo, en aquest cas sobre pronoms febles. Vam parlar en un altre vídeo dels pronoms en general i avui els febles. Què fan aquest tipus de pronoms? Doncs el que fan bàsicament és substituir complements. Ja sabem que els pronoms substitueixen noms o sintagmes nominals, doncs els febles en concret substitueixen complements i avui veurem en aquesta introducció quins complements substitueixen. En concret són 5 complements. El directe i l'indirecte, que els tenim a dalt, per exemple, jo canto la cançó, jo la canto. I el complement indirecte, porto el llapis a la Maria, li porto el llapis. Aquest li substitueix a la Maria. A baix veiem el complement de règim verbal i el circumstancial. El complement de règim verbal són aquests verbs que exigeixen un complement a través d'una preposició. Pensa en la situació i pensa. Parla de política, en parla. I en el complement circumstancial, per exemple, vaig a l'escala i vaig. Torno de Granollers, en torno. Veieu com en aquests dos complements els pronoms febles són dos, aquí i en. I en el cas del complement del nom, per exemple, té necessitat de descansar. En aquesta frase de descansar podem substituir-ho per en té necessitat. Llavors, d'aquesta manera ens adonem que els pronoms febles el que fan és substituir complements. Són pronoms que substitueixen complements. D'acord? Doncs en següents vídeos veurem quins són els pronoms febles de complement directe, quins els de complement indirecte, també en un altre vídeo com es poden combinar i el mateix anirem veient dels complements de règim verbal, quins pronoms hi ha, ja ho hem dit, li i l'en, i com funcionen, amb els circumstancials igual i amb els complements del nom igual. Per tant, tindrem més vídeos d'aquest estil per anar assimilant això dels pronoms febles, que recorda, simplement substitueixen complements. Gràcies per la teva atenció i fins la pròxima ocasió.